Bon dia, què tal estan? Molts núvols per començar la jornada en este inici de cap de setmana. La nuvolositat serà ben present i, de fet, este matí hem tingut una espectacular nuvolada que venia de la zona del sud-oest de la península Ibèrica, ha acabat cobrint tot el territori. Amb les primeres llums del sol hem tingut una eixida del sol espectacular en molts punts de la nostra geografia. També arribaran les pluges, probablement, a partir de dissabte a últimes hores i diumenge. No serà una situació de pluges generalitzades, però sí que podríem tindre alguns ruixats en la costa. Els núvols que els comentàvem, vistos des de Cullera, José Luis Cazallas ens envia esta bonica imatge d'aquesta nuvolositat que s'ha pogut veure des de molts observatoris valencians. Anem a veure una altra panoràmica d'aquesta situació de nuvolositat mitjana i alta. Des de Llaurí es veien així a mitjan matí. Vicent Sabater ens envia esta imatge, uns núvols que han arribat a ser molt compactes i han deixat un cel amb un aspecte blanquinós a gran part del territori. També hem de destacar que la situació marítima ja es normalitza després de dies en què la mar de fons ha sigut característica gràcies a la borrasca que ens va afectar a principi de setmana, però una vegada retirada encara ens va deixar una situació de marejada en molts punts de la costa a causa de la mar de fons de Gregal. El dia 21 teníem fins a 1 metre, passava d'1 metre les zones més altes a la boia del port d'Alacant i aquesta situació ha anat normalitzant-se, com veuen, ja una alçada inferior al llarg de la jornada d'avui. Per tant, ja mar en calma, podíem veure en les imatges que ara veuran del Port Tixol, de Xàbia. Toni Bolufer ens les envia ja després de les ones dels últims dies, situació marítima, com diem, ja normalitzada, i els núvols alts que també s'han vist a la comarca de la Marina, com en general a gran part del territori. Només les comarques del nord s'han vist lliures d'aquesta nuvolada que veuran a continuació, veuran al final d'aquest espai d'informació meteorològica, millor dit, com han sigut espectaculars les primeres hores del dia. Així tenim els núvols que els comentàvem, han entrat des de la zona del sud-oest, han acabat afectant bona part de la península Ibèrica, després han començat ja a trencar-se de la zona a partir del migdia en l'àrea mediterrània. Podrem veure accelerades aquestes imatges en un altre canal del satèl·lit i podem veure la procedència tropical d'aquesta banda de núvols que ha acabat afectant tota la meitat sud del territori bàsicament i que han sigut ben compactes. Repassem temperatures, unes mínimes que han deixat uns valors al voltant de 3 graus a l'Observatori de Sant Joan de Penyagolosa, a Vistabella, de 7 a Castellfort o de 4 a Vilafranca. Estaven entre les més baixes d'avui. 8 graus s'han registrat a Segorbe, 13 a la Vall d'Uixó i també a la ciutat de Castelló. A les comarques centrals teníem uns valors que han quedat entre els 5 graus d'Utiel o els 6 de Titaigües. 11 hem registrat a Bunyol i Gandia, 10 ha sigut la mínima d'Alzira i 12 de València. I cap al sud hem tingut uns valors que situaven al voltant dels 12 graus en alguns casos de litorals, com en el cas d'Alacant, o en la ciutat d'Alacant, o els 11 d'Orihuela, 13 han registrat a Benidorm, 10 a Elx i Alcoi, i entre les més baixes estaven els 4 registrats al terme municipal de Villena. Al mapa isobàric previst per a demà al migdia el que destaquem és que les coses canviaran especialment a partir del diumenge, és a dir, tenim estabilitat fins a aquest moment gràcies a l'anticicló que demà encara ha estat dominant la situació a la península Ibèrica, però atenció perquè més que esta borrasca, que de moment no té massa importància, es despenja una altra que sí que arribarà a la península Ibèrica i ens farà canviar la situació. Això ho podem veure en l'evolució dels centres d'acció, altes i baixes pressions per als pròxims dies. Podem veure diumenge aquesta potent borrasca que se va acostant a poc a la península Ibèrica i que de fet acaba deixant-nos una situació molt inestable en la meitat nord peninsular, acaba travessant-la pel nord. No és una situació de pluges generalitzades en el nostre cas, de fet començarem en pluges en la costa, especialment a últimes hores de dissabte i primeres de diumenge, i de cara als dies següents tindrem el pas d'un front que sí que arribarà en certa activitat tot i vindre de ponent. Per tant, ambient marejat, però fins a aquest moment i per avui molts núvols a tot el territori, però sense pluja, avui sense precipitació. Unes temperatures màximes que pugen entre 1 i 3 graus. Per tant, situació que contrasta de les mínimes que ja són fresques a les més agradables de les hores centrals del dia. Per a demà hem de distingir entre dos parts. De fet, començarem també amb molta nuvolositat. A primera hora, núvols mitjans i alts que aniran tapant el cel a tot el territori, en principi sense precipitació, però a partir de vesprada nit hem de dir que la nuvolositat serà més abundant, especialment cap al sud, i que podrem tindre alguns ruixats. Sembla que de caràcter dèbil i dispers, sobretot en la zona litoral. I la veritat és que el dissabte, com serà a últimes hores, no notarem massa aquesta possibilitat de precipitacions que es centrarà cap al sud, però diumenge sí que començarem amb un dia completament gris i tapat, sobretot a la costa, amb possibilitat de ruixats que en general també seran dèbils, no és una situació de pluges generals tampoc, serà més difícil que ploga cap a l'interior, s'enganxaran sobretot a la costa gràcies al vent llevantat i en general seran més bé dèbils i dispersos, però serà un dia gris, com diem, i amb possibilitat d'aquesta precipitació que s'extendrà també al dilluns, tot i que ja quedarà més reduïda a la zona sud i al litoral. El
El dimarts la situació és diferent, s'acosta aquesta profunda borrasca que veiem en els mapes isobàrics i arriba un front que, tot i ser de ponent, tindrà certa activitat i molt probablement agrana el territori i deixa també alguns ruixats. Per tant, una miqueta de tot i possibilitat de pluja a partir de diumenge, bàsicament. Es deixem, com els comentàvem, amb l'espectacular eixida del sol avui, il·luminant els núvols que ens han travessat al llarg del matí. I us recordem que poden enviar imatges a l'adreça que veuran oratge@tvmediterraneo.es.